mossèn Ramon, mossèn Ramon! Mossèn Ramon, per favor! Mossèn Ramon, necessito parlar amb vostè! Mossèn Ramon! Oh, Déu meu, no està a la sagristia! Mossèn Ramon! Escolti, sisplau! Oh, aquestes escales, Déu meu! Mossèn Ramon, sisplau! Oh, per fi! Passa, m'estava acabant el vi de missa. Mossèn Ramon, necessito parlar amb vostè, ara mateix. Escolti-me, sisplau. T'has tocat, Sí. filla meva. Saps que això és pecat, veritat? Un pecat mortal. I hauràs de fer molta penitència. En quina mà ho has fet, filla? Ja saps que no és el mateix la dreta que l'esquerra. Soc esquerrana en el col·legi de monges per intentar treure-m'ho, però no hi va haver-hi manera. M'ho temia. Estàs endemoniada. Ja n'hi ha prou. Me'n vaig a fer missa al poble del costat. Estaré 2 dies fora, per tant t'hauràs d'espavilar. Tinc 2 casaments, 3 enterraments. A més, també tinc comunions. Però jo què faré? Déu meu, què faré jo sense vostè, mossèn Ramon? I si el maligne em busca? I si me persegueix? I si em demana que me torni a tocar? Pare nostre, No m'aviguis en Montsergues. Déu meu. Ara no és moment de resar Pare Nostres. Però què faré? No puc... No me'n sabré aguantar. Ho tornaré a fer. No ho entens encara. Ho has fet amb l'esquerra i això sempre porta conseqüències. El dimoni sempre vigila. Té, eixuga't bé quan estiguis. Pensa que la higiene és molt important. Per favor, mossèn Ramon. Mossèn Ramon! Mossèn Ramon, per favor, mossèn Ramon, no se'n vagi. No se'n vagi, sense vostè estaré perduda. Què faré, Déu meu, què faré? Si no ho fas amb la dreta, m'importa un rave. Adéu poso per testimoni que sempre més ho faré amb la dreta.